La reunió que hem fet avui doncs hi ha diverses qüestions. Primer, jo crec que hem de valorar positivament que haguem estat capaços de reprendre de nou un marc de concertació social com és l'acord estratègic. Recordem que l'última trobada fa quasi 3 anys que no reunia l'acord estratègic, un acord estratègic que va començar l'any 2005 i que el que pretén d'alguna manera és situar un full de ruta de quins són els elements que han de millorar la situació de l'economia del país, la competitivitat, l'ocupació, la cohesió social. Des d'aquest punt de vista jo crec que haguem pogut fer la reunió, doncs ho hem de valorar-ho positivament. La reunió pretenia fonamentalment analitzar el context econòmic i social que estem vivint i a partir d'aquí veure si érem capaços de situar un marc de treball conjunt per abordar, diguéssim, aquests problemes. Pel que fa a l'anàlisi de la situació, des del punt de vista sindical, hem posat sobre la taula la nostra gran preocupació per les persones aturades. El principal problema del país en aquests moments és els milers i milers, centenars de milers de persones que volen treballar i no poden, i tots els problemes derivats d'aquí, increment de la pobresa, increment de les desigualtats socials. I a partir d'aquesta realitat, la necessitat d'intervenir per reactivar l'activitat econòmica, per crear ocupació i ocupació de qualitat, per ajudar que les persones aturades puguin inserir-se en el mercat de treball i per dotar el país també dels elements de cohesió social que el temps que afavoreixen l'aterrament d'inversions també garanteixin la prestació dels serveis públics, la ciutadania, però també la protecció social de les persones que avui tenen problemes d'inclusió social per la dificultat de disposar dels mínims recursos, per tant, la garantia de la protecció, social. No? Del punt de vista, l'anàlisi crec que l'hem compartit i la necessitat d'abordar tot un seguit de mesures que donin resposta en aquests problemes. Pel que fa a l'anàlisi, crec que hem coincidit tots que no es pot mantenir les polítiques d'austeritat sense cap estímul a l'activitat econòmica com s'està fent aquests últims anys. D'aquest punt de vista, nosaltres teníem molt interès en deixar clar que és necessari canviar de polítiques. No podem continuar amb polítiques d'austeritat que no fan res més que fer caure l'activitat econòmica i generar més desocupació. Són polítiques que deprimeixen cada cop més la situació econòmica i també, evidentment, la situació social. Per tant, cal reorientar aquestes polítiques a partir de dotar de més ingressos públics al país per poder fer activitats i incidir en la reactivació econòmica, la creació d'ocupació i la cohesió social. I des del punt de vista de la necessitat de recuperar i augmentar els ingressos, hi ha els elements tant en relació al finançament propi de Catalunya, el retorn dels diners que d'alguna manera estan previstos en l'Estatut d'Autonomia i que en aquests moments no disposem, però també mesures en relació a la fiscalitat, una fiscalitat progressiva i de lluita contra el frau fiscal per fer aflorar, diguéssim, recursos i ingressos que permetin generar activitat econòmica. I després la necessitat de situar aquests recursos en allò que generin activitat, generin riquesa, que garanteixin l'ocupació i l'ocupació de qualitat i que garanteixin la cohesió social. En aquest sentit, després d'haver valorat la situació, compartit l'anàlisi, hem acordat posar en marxa el treball de l'acord estratègic i tres àmbits de treball. Un àmbit de treball en relació a totes les mesures que han d'incidir en la reactivació de l'economia, la creació d'activitat econòmica, polítiques industrials, infraestructures, facilitar la liquiditat a les empreses, el que seria el capítol més en relació a la internacionalització de l'economia, recerca, innovació, tot el que faria referència d'alguna manera a allò que hauria de generar activitat econòmica, que és la que acabarà també generant més riquesa i creant ocupació. El segon bloc que també abordarem fa referència al tema de l'ocupació. I quan parlem de l'ocupació, els elements de qualificació de les persones, tota la referència a la formació, la qualificació, totes les polítiques actives, orientació, informació, acompanyament de les persones que avui no tenen feina. I, per tant, tot l'apartat aquest i també, evidentment, aquí la voluntat també d'aprofundir en instruments que facilitin que el mercat de treball doncs, cada cop funcioni millor i que l'estabilitat laboral doncs, vagi avançant. No? I el tercer capítol que faria referència dels aspectes lligats a la cohesió social, des de la voluntat de fer reversibles alguna de les pèrdues de qualitat que han tingut alguns serveis públics,
Per tant, el compromís d'abordar la millora de la qualitat, l'educació, la salut, l'atenció a la dependència, els serveis socials i tot el que faria referència al capítol important de la protecció social de les persones aturades i especialment de les persones aturades que s'han quedat sense protecció social, sense subsidi, sense cap tipus d'ajut i la necessitat d'abordar mesures concretes que garanteixin la inclusió social o que evitin l'exclusió social i que evitin la possible fractura social que podria generar-se de no donar resposta a aquests problemes. Des d'aquest punt de vista, ens hem compromès a treballar aquests aspectes en els propers mesos amb diferents grups de treball, amb la metodologia de sempre de l'acord estratègic, grups de treball, i d'aquí tres mesos poder ja començar a tenir resultats concrets de mesures concretes que incideixin en crear activitat econòmica, que creï ocupació i que garanteixi la cohesió social. Bé, doncs, bon dia a totes i a tots. Jo, primer que res, m'agradaria agafar un compromís dels sindicats de Comissions i la UGT, de la UGT i Comissions, amb vostès, que són els que traslladen a l'opinió pública les notícies, d'intentar qualificar les reunions, les expectatives, amb paraules de les que després puguem respondre. No? I a mi això em sembla que és molt, molt important, perquè no hem de generar més expectatives de les que hi ha, tampoc hem de treure expectatives, perquè si amb expectatives podem ajudar a la millora, doncs no deixarem de fer-ho, per entendre's, però sobretot jo crec que molt bé amb el que estem, segons quines expectatives generin, després podem generar frustració. Per tant, el Joan Carles, des d'aquest punt de vista, ha estat clar a l'hora de qualificar positiu el fet de que ens tornem a reunir. Fa tres anys que no es reunia l'acord estratègic i, per tant, des d'aquest punt de vista, és positiu. Positiu que generem expectatives per poder arribar a acords, però no sortir d'aquesta reunió amb un paquet d'acords, sinó hem sortit amb la creació de grups de treball i l'expectativa de poder abordar els temes que doncs preocupen més a la gent. Vostès saben que l'acord estratègic és un acord que no és només de conjuntura, és un acord que ha de ser un instrument de negociació permanent, de concertació permanent entre l'administració i els agents socials. I amb la reunió d'avui doncs, teníem dos capítols de coses a tractar. D'una banda, les qüestions més de fons, que ens han d'ajudar no només a sortir de la crisi, sinó sobretot a generar les condicions perquè una vegada doncs, comenci la recuperació econòmica estiguem en millors condicions que estàvem i en aquest sentit doncs, recuperar els temes de les polítiques industrials per nosaltres és un element clau. Aquest país necessita apostar per la indústria i això es fa amb polítiques d'innovació, amb la coordinació universitat-empresa, la creació de clústers d'empreses per poder desenvolupar aquestes polítiques. Som un país de petita i mitjana empresa i això doncs, dificulta més les possibilitats d'acció directa en relació a la universitat o als centres de recerca que en aquests moments hi ha al país. Per tant, aquest és un capítol important, com també és un capítol per nosaltres molt important el tema de la formació professional. No només en l'àmbit de la formació professional que tradicionalment hem dit reglada, sinó també en la formació contínua i en la formació ocupacional. I aquí doncs, els vull fer veure doncs, com estaven i com estem. A l'any 2008, la inversió que des de la Generalitat de Catalunya es feia envers la formació
ocupacional era de 881 euros per persona aturada. Avui, la inversió que fem per persona aturada és de 214 euros. Per tant, és evident que aquest és un capítol que nosaltres volem treballar a fons per que fa referència a les polítiques de coyuntura del moment que vivim, per tal de poder tenir la gent formada i en bones condicions per poder encarar el futur amb una previsió de millora de la situació econòmica. És evident que per nosaltres les polítiques socials són essencials. Les famílies que no tenen cap mena d'ingrés, les persones que estan desocupades i no tenen cap mena d'ingrés, són conscients de que aquest és un país complex des d'aquest punt de vista, perquè les diferents administracions doncs, tenen diferents polítiques de suport i de vegades aquestes polítiques de suport no sumen, sinó que resten, per entendre's. I és en aquest sentit, en el sentit doncs, que volem també abordar aquest tema de tal manera doncs, que les persones del nostre país que no tenen ingressos puguin des de l'administració en termes complerts tenir un recolzament que els permeti doncs, sortir de la situació amb la que estem. Tot això són els elements que seran objecte de debat amb aquests grups de treball que, com deia el Joan Carles abans, doncs, volem posar en marxa, que esperem doncs, que puguem posar en marxa en breu i que puguem doncs, situar polítiques comunes. I finalment hi ha una constatació que a mi em sembla que és molt important del govern, de les patronals i dels sindicats, que és que aquesta política d'austericidi està esgotada, que no ens porta enlloc. És en aquest sentit, en el sentit que jo també m'agradaria deixar clar que per part de les organitzacions sindicals mantenim exactament la mateixa posició que manté la Confederació Europea de Sindicats, de rebuig a les polítiques d'austericidi, a les polítiques d'austeritat de la Comissió Europea, de rebuig en l'àmbit espanyol de les polítiques pressupostàries i de rebuig en l'àmbit català del límit de dèficit públic, perquè creiem que en els moments que vivim doncs, els pressupostos s'han de fer partint també de les necessitats de la gent i de l'economia. I és evident que si continuem amb aquestes polítiques no ens en sortirem. Avui, afortunadament, doncs, sembla que hi ha consciència de que s'han de canviar aquestes polítiques, i a mi això també em sembla que és positiu, perquè potser és una bona sortida per tal de poder assolir la fita d'aquests canvis per que fa referència a les polítiques econòmiques. I jo el deixaria aquí. Hi ha alguna qüestió? Ah, era sobre les meses de negociació que es crearan, si saben quantes seran, quines, es recuperaran algunes que es van deixar perdre com la de la indústria, i si tenen si vostès tenen esperances en que s'arribi a acords mentre es retallen serveis públics o es retallen els funcionaris, etc. Bé, això mantindrà la metodologia de treball que havia mantingut fins ara, o bueno, que havia mantingut en el seu moment l'acord estratègic, que és a partir de la pròpia comissió de seguiment en la qual està el govern, les organitzacions empresarials i les organitzacions sindicals, aniran fent el seguiment dels tres àmbits de treball. Es crearan grups de treball específics en funció dels diferents temes. En concret, el primer que es plantejarà ja de manera immediata una trobada serà en relació als temes de formació professional. Ja ens hem compromès a fer una primera reunió al govern, a partir del Departament d'Empresa i Ocupació, també amb la participació del Departament d'Ensenyament, empresaris i sindicats, per abordar els temes de formació professional, i en paral·lel també una altra en relació al tema de la simplificació administrativa. Anirem treballant amb diferents grups de treball i anirem veient com van avançant, i la comissió de seguiment anirà creant, diguéssim, i fent el seguiment i creant els grups de treball que calgui en funció dels diferents temes dels tres blocs aquests que us hem comentat
de reactivació, d'ocupació i de cohesió social. No? Evidentment, el que avui es mostra és la voluntat d'abordar des del diàleg social, des de la concertació social, compromisos concrets per abordar i canviar els problemes. Això no vol dir que no mantinguem la nostra posició crítica a algunes de les mesures que s'han fet i en la mesura que es continuïn fent en relació a aquests temes. I nosaltres mantenim viva les reivindicacions en relació a la situació que avui estan patint els treballadors i treballadores públics que estan suportant en les seves condicions de treball bona part de les retallades pressupostàries que s'han fet en aquests últims anys. I això, evidentment, nosaltres ho mantenim i la nostra voluntat és fer reversibles aquestes pèrdues que han tingut en les seves condicions de treball, igual que fer reversibles també les pèrdues que s'han situat en la qualitat dels serveis públics, salut, educació... En qualsevol cas, creiem que des de la participació en aquests àmbits de treball podrem també situar també amb força les demandes en relació a aquestes qüestions. No s'ha aprofitat la trobada més que de passada per situar aquest tema per part nostra. Quan dic de passada vull dir que no ha estat objecte del debat en la mida en què és una qüestió fonamentalment entre les patronals i les organitzacions sindicals, però en tot cas jo també he de dir que a la reunió s'ha posat de manifest una certa contradicció entre les polítiques que es desenvolupen i les que els empresaris o el propi govern de la Generalitat visualitzen que necessita el país. Perquè és evident que els empresaris saben i ho han manifestat que la recuperació econòmica necessita d'una estirada del consum i que evidentment aquestes polítiques que s'estan intentant tirar endavant de retallada dels convenis col·lectius finalment van en contra del consum, perquè si no hi ha diners perquè la gent no els pugui consumir, és evident que l'economia no millorarà. I l'economia, si no és per aquesta via, no serà possible que millori. El repartiment dels dividends per part de les empreses no és el que genera i ajuda al consum. I el mateix podríem dir en relació a l'administració. La política permanent de retallada del poder adquisitiu i del salari real als empleats públics és un element clarament negatiu per la recuperació econòmica. Però més enllà d'aquesta constatació, doncs no hem entrat en aquest tema, que en tot cas ha de ser objecte de debat posteriorment i entre les parts afectades, que són els empresaris i els sindicats. Econòmica de totes les mesures, s'ha concretat alguna cosa? Aquest és un obstacle per a l'hora de que això vostès s'ho acabin de creure més. I en segon lloc, sobre el tema de l'objectiu de dèficit, vostès els han fet una petició de fer pinya amb el govern a l'hora de pressionar. Què estan disposats a fer? A què s'han compromès vostès? Bien, en relació a la reunió d'avui, bàsicament el que hem acordat és obrir aquests blocs de treball i a partir d'aquí discutir mesures i nosaltres, igual que hem fet i que vam fer en el seu moment el macroestratègic, nosaltres quan anem a negociar les mesures concretes, les mesures hauran d'anar acompanyades de compromisos pressupostaris concrets, d'indicadors de seguiment per saber si s'estan complint els objectius i de mecanismes d'avaluació i de seguiment. No? Avui no era l'objectiu entrar a la concreció. Això ho veurem en els propers mesos si en els grups de treball podem anar concretant mesures que hauran d'anar acompanyades de compromisos ferms que es portaran a terme. I compromisos ferms seran compromisos econòmics, pressupostaris i indicadors de seguiment. Això per un cantó. Pel que fa en referència a l'objectiu del dèficit, el govern aquí no ens ha plantejat en cap moment que fessin pinya o no fessin pinya amb aquest tema, sinó que en l'anàlisi que hem fet de la situació crec que tots hem coincidit que en aquests moments mantenir les polítiques d'austericidi ens porten a la debacle social i econòmica. I per tant, situar com
únic element per intervenir en les polítiques econòmiques i polítiques socials, un objectiu de dèficit, no està sobre la taula. Jo crec que tots hem coincidit en que el problema és reorientar les polítiques. Això mateix ho estem dient nosaltres en aquests moments a Europa a través de la Confederació Europea de Sindicats. La Unió Europea ha d'acabar ja amb aquesta política d'austericidi que no ens porta enlloc, situar un topall de dèficit a curt termini com està fent i tan estret com està plantejant i mantenir l'encariment de l'endeutament públic dels països no és el que necessita ni Europa ni, evidentment, Catalunya. Per tant, ho hem situat en aquest terreny. Nosaltres hem de fer unes polítiques que donin resposta als problemes de la gent, a les necessitats de la gent, de la societat, de l'economia, de l'activitat econòmica, de la creació d'ocupació. I aquest ha de ser l'objectiu de les coses que vulguem acordar, no limitar-nos amb un o altre objectiu del dèficit. I és en aquest sentit que situàvem coses també com ens hem preguntat abans en relació al tema de l'ultraactivitat. No ha sortit el tema de l'ultraactivitat, no era el tema de la reunió, però sí que ha sortit la reflexió de que és també en el mercat de treball, en les relacions laborals, en la negociació col·lectiva, on podem donar una resposta més i millor també als problemes de la societat, a la reactivació econòmica i a la garantia d'ocupació. Evidentment no era el que es tractava avui, però tots som conscients que depèn de si hi ha conveni col·lectiu o no hi ha conveni col·lectiu, serà més fàcil acomiadar o no serà més fàcil acomiadar, serà més fàcil o no reactivar l'activitat econòmica perquè el consum pot estirar-se o pot deprimir-se. Per tant, aquesta és una reflexió que està aquí, però en aquest cas li correspon als empresaris entomar aquest tema perquè ells saben que tenen un conflicte obert en relació al tema dels convenis col·lectius i de l'ultraactivitat. No era l'element d'avui, però sí que és un element que, evidentment, entorna a la situació del país. Venien amb una mica d'escepticisme en aquesta reunió d'avui, segons tot el que ha anat passant fins ara. Els ha sorprès la resposta de la patronal, de les patronals i del govern, o contemplaven ja que hi havia un punt d'acostament? La veritat és que les patronals i el govern porten un temps amb un procés d'acostament. No sé si cap a les posicions nostres, per no dir més del que convé, però en tot cas, situant aquest tema i en relació a la pregunta anterior, a mi em fa l'efecte que no és que el govern es demani un acompanyament. Jo crec que en tot cas, en tots els meus respectes, l'acompanyament és invers. Nosaltres mai hem estat amb les polítiques d'austeritat. Ni ara ni mai. Hi ha altres que sí que han estat en les polítiques d'austeritat. Per tant, aquest acompanyament, doncs, ens trobem en tot cas el camí. Per no dir que no ho fan ells a nosaltres, ens trobem amb el camí, perquè nosaltres aquestes polítiques d'austeritat de la Unió Europea, d'Espanya i de Catalunya, doncs no les hem recolzat mai, ni les recolzarem mai, perquè per nosaltres l'austeritat i el pressupost no poden ser elements que detreguin serveis a les persones, no poden ser elements que detreguin possibilitats d'activar la recuperació econòmica. I és evident, i això ja no és una qüestió només ara ja de les fronteres ni de Catalunya ni d'Espanya, Europa ja s'està reconeixent, que aquestes polítiques pressupostàries el que fan és a ficar-nos en una depressió que sembla que no té sortida. Nosaltres, en el marc de la Confederació Europea de Sindicats, nosaltres som membres de la Confederació Europea de Sindicats i en el marc de la Confederació Europea de Sindicats hem convocat mobilitzacions la setmana del 7 al 16 de juny perquè la Comissió Europea prengui bona nota de que el moviment sindical europeu estem en contra de la manera de dirigir les polítiques econòmiques en el conjunt de la Unió Europea i que mantenir la pressió sobre els estats, en aquest cas concret, especialment sobre els del sud d'Europa, acaba perjudicant el conjunt de la Unió Europea. I aquí coincidem amb els sindicats alemanys,
els sindicats holandesos, francesos, italians, del conjunt de la Unió Europea per reclamar que hi hagi un canvi d'orientació, que deixin de situar els topalls de dèficit i d'endeutament com a única, com a únic dogma de fer per sortir de l'actual situació i que es facin polítiques pressupostàries que reactivin a partir de polítiques d'infraestructures que generin activitat econòmica en el sud d'Europa, en els països que avui tenen problemes, que es faciliti l'accés al crèdit per endeutar-se als estats bé de preu, per entendre'ns, i que es facin altres polítiques també fiscals en el conjunt de la Unió Europea que dotin de més capacitat pressupostària per actuar també per la cohesió territorial i social. Per tant, nosaltres som contraris, evidentment, al plantejament que avui està fent la Comissió Europea i que la Comissió Europea intenti de nou dictar quines són les reformes que cal fer en el nostre país. No hi ha reformes possibles que no parteixin del diàleg social, de la concertació social. S'ha demostrat, portem des del 2010, des del 12 de maig del 2010, en polítiques dictades des de la Unió Europea que tenen com a únic objectiu el control del dèficit públic i limitar l'endeutament, que han generat en aquest país més atur i més dèficit públic. Abans del 12 de maig o del 9 de maig, que va ser quan Europa va telefonar, abans del 9 de maig teníem una situació econòmica, dos anys després, tenim una situació econòmica bastant pitjor per culpa de les polítiques que s'han fet. Per això, aquí estem demanant canvi de les polítiques, que és el mateix que estem demanant a Europa, canvi d'aquestes polítiques. A veure si ens poguéssim fer en castellà un petit resum de les conclusions que han tret d'aquesta reunió i una mica doncs, la valoració que en fan des dels sindicats d'aquestes polítiques, diguem-ne, amb l'objectiu de dèficit com a... Si alguna més en català i després si tu la fas en castellà segurament que ens canviarem el xic tot. Sí, pues, Però hi ha alguna més en català? Acabem en català i comencem. Sí, básicamente si nos pueden hacer un pequeño resumen de cuál es la valoración que hacen de esta reunión y un poco pues cuál es la valoración que hacen ustedes desde los sindicatos pues de estas medidas adoptadas con el déficit, con el objetivo de déficit, digamos, fijado. A ver, ahora si puedo cambiar. Ahora me voy a cambiar el chip. A ver. La reunión ha permitido recuperar lo que había sido los trabajos del acuerdo estratégico, donde de manera tripartita, gobierno, organizaciones empresariales y sindicales, podamos compartir el diagnóstico de la situación y determinar medidas concretas que ayuden a reactivar la economía, a mejorar el empleo y garantizar la cohesión social. Desde este punto de vista, para nosotros era positivo poder retomar los trabajos del acuerdo estratégico. Hemos podido poner en común el análisis de la situación. Desde nuestro punto de vista, hemos situado que el principal problema de este país son los centenares de miles de personas que quieren trabajar y no pueden, los altos niveles de desempleo y los problemas aparejados a esta situación, que es la pobreza, la desigualdad que se está instalando en la sociedad y, por lo tanto, la necesidad de cambiar estas políticas. La necesidad de cambiar estas políticas de austeridad sin ningún estímulo a la actividad económica, y aquí creo que hemos podido coincidir, y de esto nos satisfacemos, que todos hemos analizado que mantener las políticas de austeridad sin estímulos a la actividad económica no nos lleva a ningún sitio, simplemente a deprimir más la actividad económica. A partir de esto, pues hemos acordado abrir tres ámbitos de trabajo, uno con relación a medidas que ayuden a reactivar la economía, a generar actividad económica, políticas industriales, innovación, desarrollo, investigación, se está pensando recerca, investigación, innovación y desarrollo, políticas con relación a las infraestructuras de todo tipo, infraestructuras energéticas, de comunicación, en general, aquello que ponga las bases materiales para que la actividad económica pueda desarrollarse, pueda generarse empleo, actividad económica, empresas, en definitiva, inversiones. El segundo bloque hace referencia a todos los temas con relación al empleo, a ayudar a que las personas que hoy están en situación de desempleo puedan incorporarse al mercado de trabajo y puedan incorporarse al mercado de trabajo en buenas condiciones y, por tanto, mejorar los elementos con relación a la cualificación profesional, todas las políticas de formación profesional como un eje importante, elementos también de políticas activas, orientación, información.
y todas las políticas que ayuden a que la entrada en el mercado de trabajo se produzca en condiciones de calidad. Y el tercer bloque, de cohesión social, garantizar de alguna manera la provisión de los bienes y servicios públicos, de salud, educación, servicios sociales, atención a la dependencia, de alguna manera con la voluntad de poder revertir algunos de los recortes que se han hecho en estos últimos años, de poderlo revertir. Aquí yo creo que hay una voluntad de avanzar en esta línea, veremos. Y también todo el apartado relacionado con la protección social de las personas que hoy están en paro y que no tienen ninguna fuente de ingresos, evitando que caigan en la exclusión social, que esto generaría fractura social. Por tanto, la voluntad de ponernos a trabajar en buscar medidas que garanticen que no haya nadie excluido de un mínimo de subsistencia que les permita mantener la inclusión social. A partir de aquí veremos cómo se desarrollan los trabajos. Es importante constatar que hemos coincidido en que las políticas de austeridad no nos llevan a ningún sitio y que a través del diálogo social y la concertación hay que buscar medidas que equilibren los compromisos y que permitan dar respuestas concretas a los problemas concretos de la agenda. En primer lugar, constatar como positivo que después de 3 años el Accord Strategic se haya vuelto a reunir. Y a partir de aquí abrimos expectativas desde el punto de vista de generar las condiciones para que la recuperación económica se pueda hacer en las mejores condiciones. En ese sentido, las políticas industriales, las políticas de formación son elementos claves para el futuro. Y, por otro lado, el acuerdo también constata la necesidad de tirar adelante políticas de cohesión social. El paro en Cataluña es el elemento fundamental contra el que hemos de luchar desde la perspectiva de la creación de empleo, pero también desde la perspectiva de que las personas que están desempleadas tengan recursos para poder continuar su vida y no, como pasa en estos momentos, que hay cientos de miles de familias que no reciben ningún recurso. Yo creo que la reunión también tiene un punto muy importante que tiene que ver con el déficit público, que tiene que ver con las políticas de austeridad. Hay una constatación de que estas políticas no sirven para la reactivación económica. Son políticas que solo generan nueva destrucción de ocupación y más pobreza. Y en ese sentido, el rechazo por parte nuestra a estas políticas y la necesidad que tanto en el marco de Cataluña como en el marco del Estado y el marco de la Unión Europea se haga un cambio de estas políticas. La Comisión Europea tiene que cambiar su actitud en relación con los países del sur. Creo que se está convirtiendo en un Doberman que lo que hace finalmente es controlar a los países del sur en beneficio de la banca y de los poderes financieros, y yo creo que desde el sur hemos de decir de manera clara que los gobiernos están para servir a las personas y no a los intereses financieros. ¿Sobre el déficit? ¿Sobre qué déficit? No os lo ha preguntado esto. Todo depende desde la perspectiva que se mire. En todo caso, nosotros nunca hemos estado de acuerdo con la limitación del déficit público. Hoy nos alegramos que tanto las patronales como el propio Gobierno de la Generalitat estén y mantengan esta posición, sobre todo porque con la actual política de austeridad no hay salida. La salida es más desempleo, menos crecimiento económico, y en ese sentido es evidente que la Generalitat de Cataluña va a hacer los presupuestos de acuerdo con las necesidades de la sociedad catalana, pero en ningún caso siguiendo los criterios que lo que harían es hundirnos en una depresión más profunda.
Hemos coincidido en que no es positivo, al contrario, es enormemente negativo limitar el déficit como lo está haciendo Europa, como lo está haciendo también el Gobierno de España. Es negativo para la situación económica y para la situación social, genera más desempleo. Y al coincidir en que el objetivo no es limitar el déficit, hemos coincidido también en que lo que hay que hacer es incrementar los ingresos públicos por tres vías. Por una parte, que el Estado atienda a los compromisos que el Estatuto de Autonomía marca y, por tanto, que, de alguna manera, reincorpore los ingresos que corresponderían a Cataluña, que en estos momentos no estamos recibiendo. En segundo lugar, la lucha contra el fraude fiscal como un elemento importante que permitiría disponer de mayores recursos públicos. Y, en tercer lugar, la conciencia de que es precisamente desde la reactivación económica, la generación de actividad económica, empresas, empleo, la que permitirá también disponer de más ingresos públicos. Por tanto, es ahí donde hemos de actuar y no preocuparnos por limitaciones del déficit, que lo único que harían sería deprimir más la situación económica y provocar exclusión social. Bon dia. Entenem de que avui és un dia assenyalat per nosaltres, per al món de les organitzacions empresarials, per PIMEC, per FEPIME i pel Foment del Treball, que som les tres organitzacions més representatives del món empresarial de Catalunya. I llavors ens trobem amb una actualització de l'acord estratègic que venia, com tots sabem, de l'any 2005. És un acord potent, en el qual nosaltres el que volem, auspiciats per al Govern de Catalunya, és actualitzar, posar-lo en valor i donar una resposta a les necessitats del nostre país. Hem fet una valoració tots plegats, amb els agents socials, sindicats i nosaltres, positiva. Hem trobat un bon ambient en el Govern de Catalunya i entenem que això és el que demà també el Govern d'Espanya amb els agents socials repetiran, diríem, a Madrid, doncs nosaltres també ho fem aquí avui des de Catalunya, en el qual té sentit aquesta trobada. Com sabem, hem donat-nos un plaç per fer la primera valoració de tres mesos. Amb aquests tres mesos els nostres equips, nosaltres mateixos, però els nostres equips aniran treballant d'una manera continuada, segurament setmanal, per fer, deia el president del govern, a mig camí, al cap de mes i mig, més o menys, una valoració de lo que s'ha avançat en aquestes setmanes, i nosaltres amb la idea de que acabaríem amb un període a l'entorn de tres mesos, de que acabaríem a tindre un acord estratègic 2013-2016. També és important que el president ha volgut allargar del que era primer el període 2013-2015 fins a tota la legislatura, perquè això dona més estabilitat i segurament podrem d'aquesta manera també veure aspectes a curt termini, accions de pla de xoc a curt termini i, en canvi, accions que són més aviat de caire més de llarg termini, més estructural, com són les infraestructures i especialment les polítiques industrials, les que també podrem contemplar en un altre escenari. No em voldria allargar gaire més. Crec que els tres blocs que ara els companys del president de PIME i el president de FEPIME insistiran en ells, són tres blocs potents, i ho hem vist amb l'exposició dels sindicats, i d'aquesta manera nosaltres el que volem és les dues nostres missions, que és crear riquesa i generar ocupació. Generar riquesa, crear ocupació. I aquesta és per als empresaris el nostre motiu, el nostre compromís. I en aquests moments, d'un moment complex per al món econòmic,
lo que volem és posar en valor tot el conjunt de estructura que n'hi ha dins de les empreses i de les organitzacions empresarials, posar-los a favor de la societat i dels joves i de la mà amb els sindicats buscar fórmules per millorar el coneixement, la formació professional i també el que seria el nostre món de també la formació universitària i l'encardinació de del món de la universitat i l'empresa el més ràpidament possible. Ens hi sortirem, estem en una situació i ens hi sortirem. Tenim un moment, diríem, que potser algú la pot veure complexa, però tenim una macroeconomia que funciona i una economia de país, una economia de, diríem, real, que té més dificultats, especialment el que són sectors de demanda interna. Ens en sortirem i estarem orgullosos de poder dir que vam fer el mes de maig del 2013 allò que teníem de fer per 4 anys que teníem al davant i que els distingim en un període més curt termini, 13-14, i un altre ja més reactivació del 15-16. Voldria donar la paraula al president de Pimec, en Josep González. Gràcies, Joaquim. Bé, només primer ratificar que veiem molt bé que s'hagi tornat a fer aquest segon acord estratègic. Creiem que ho podríem definir com una fulla de ruta que ens ha de marcar doncs, els eixos bàsics de la reactivació econòmica. De fet, jo voldria puntualitzar que dintre de lo que és aquest document que avui s'ha consensuat, doncs hi ha un punt per nosaltres molt important, que no es parla de polítiques encertades d'austeritat, sinó que es parla de reactivació. I això fa dies que des de Pimec ho estem dient, i ho estem dient amb clau de que només a través de les pimes aconseguirem aquesta reactivació, perquè són les úniques que poden generar aquesta capacitat de canviar les polítiques d'austeritat i jo diria de tristor que portem fa 5 anys amb les polítiques europees i les nostres polítiques. Creiem que és important doncs, que per primera vegada es fixi un document on els agents socials i el govern parlen tots plegats de reactivació econòmica, crec que és important, i aquest eix ens ha de moure doncs, a que això sigui d'una vegada una realitat. Avui és una intenció, el que hem de fer és que això sigui un fet. S'han repassat les 10 línies bàsiques en les quals hauria de desenvolupar-se aquest acord. També els hem vist bé, s'han fet unes matisacions, però creiem que són les línies més importants en les quals s'hauria de desenvolupar aquest acord. I bé, bastant consens amb el document respecte a el que s'havia ja fet en reunions anteriors entre el govern i els agents socials. Per tant, avui ha sigut més un dia de retocs que no de grans canvis d'aquest document que vostè suposa que han rebut i que, per tant, ja marca les línies de el que serà aquest acord estratègic, no? Nosaltres insistim en que s'ha de fer aquesta necessària política de reactivar l'economia. Som conscients de les, diguem entre cometes, limitacions que pot tindre un govern com el de Catalunya, perquè el primer que té necessitats financeres per poder fer polítiques de reactivació és el nostre govern i per tant això serà un cert hàndicap. I si aquesta reactivació no ve d'una política europea i no ve d'una política des de Madrid i una entesa des de Madrid que a Catalunya s'ha de ser més flexible en quant als límits d'endeutament, creiem que no serviria de molt fer aquest acord. Per tant, el missatge que nosaltres entenem és que el límit d'endeutament de Catalunya es té que pujar, es té que millorar, perquè no s'hagi de continuar amb una política de retallades que ja hi portem massa temps fent-la, no? I res més, ja estarem després a les preguntes que vulguin fer. Eusebi? Sí, gràcies. En primer lloc, dir que l'acord d'avui ha estat ja treballat des de feia setmanes i avui el que s'ha fet senzillament és posar manifest a les línies de treball que s'hauran de posar en marxa a través d'unes comissions tècniques per arribar a mesures concretes amb els 3 eixos principals, que com se'ls ha dit són la reactivació econòmica, el foment de l'ocupació i la cohesió social del nostre país. Dintre cada un d'aquests blocs hi ha una sèrie de temes que són els que les comissions tècniques posaran en marxa per a fi efecte de consensuar unes mesures concretes i determinades per ajudar totes elles
en aquest pla estratègic que a mi m'agradaria rebatejar-lo i en comptes de dir pla estratègic per a la competitivitat, a l'ocupació, jo diria que és un pla estratègic per créixer. Per créixer, que aquesta és la paraula que s'està utilitzant a nivell europeu, política de creixement, hem de créixer i per això fan falta una sèrie de coses que són les que contemplem dintre d'aquest pla estratègic. Pla estratègic que no estarà exempt de dificultats i que, com sempre, perquè ja en tenim experiència, serà un camí difícil d'arribar, sobretot a unes mesures molt concretes, bàsicament per tres aspectes principals. Primera, perquè amb segons quin tipus de mesura vulguis portar a terme, hi ha unes postures inicials que són contraposades, interessos dels empresaris, interessos dels treballadors, interessos de l'administració. És fàcil d'entendre, no? Per tant, aquí hi ha un primer escull que s'ha de superar, però que en molts casos no serà possible i deixaran doncs, alguna mesura de cantó. Un altre important també és que la Generalitat de Catalunya encara no té totes les competències i encara que puguem arribar a acords, sí que podem arribar a acords, però algun d'ells segurament no podrem posar a la pràctica perquè la Generalitat no té les competències que necessita per posar-lo en pràctica. I un tercer i últim, i em feia esment a Josep González, és el tema de les dificultats de finançament. Podem estar d'acord, podem arribar a acords, podem establir mesures concretes amb alguns d'aquestes línies de feina, però si la Generalitat, per exemple, en polítiques actives d'ocupació no té els recursos necessaris per implementar-les, tampoc serviran de gran cosa. Per tant, el que sí és un bon ambient de feina, un bon ambient de treball, una predisposició per part dels actors a aconseguir un consens en aquestes mesures i després aquestes veurem fins a on arriben a termini. Una altra cosa important, hem estat 2 anys i mig en l'atur, no hi ha hagut pla estratègic durant 2 anys i mig i s'ha posat en marxa. S'ha posat en marxa en un moment, jo diria, crucial, en un moment on ara sí que necessitem d'una manera molt efectiva arribar a crear aquest context que necessitem, sobretot les petites i mitjanes empreses, pel nostre creixement. Les polítiques europees van en aquesta direcció. És conegut i sabut que la reactivació econòmica, la generació d'ocupació ha de venir i vindrà bàsica i majoritàriament en les petites i mitjanes empreses, perquè són les que tenen més possibilitat de créixer, són les que tenen més camí per recórrer i això es farà si hi ha unes polítiques adequades. I deia que aquest és el moment perquè tots els indicadors econòmics, i se'n feia referència al senyor Gai de Montellà, ens porten a suposar o a preveure en aquests moments que cap a final d'any hi haurà el final de la recessió econòmica a Espanya. Bé, final de recessió, que no vol dir creixement, vol dir final de recessió. Si no treballem, si no posem mesures, si no tenim el marc adequat des d'aquest món importantíssim i potentíssim que és la petita i mitjana empresa catalana, perquè quan acabi la recessió no tinguem les armes per poder tirar endavant i començar la reactivació, pot ser que caiguem, com va caure el Japó durant 20 o 25 anys, amb un diagrama totalment pla, cosa que no fora bona pel nostre país. Per tant, avui és una data que encara tenim temps per posar en marxa aquestes mesures i aprofitar el final de la recessió per la reactivació, per créixer en definitiva, i esperem doncs, que aquestes comissions de treball puguin fer la seva feina i de conjunt les patronals, els sindicats i l'administració puguem ser capaços d'arribar amb unes mesures molt concretes per portar a terme tot això que els hem explicat. Gràcies. Quines mesures concretes prioritzaran en aquests grups de treball? Amb què estan pensant? Perdó? Mesures concretes, sí, que prioritzaran en els grups de treball. Bé, nosaltres hem estat treballant amb un document, diríem, genèric de marc d'actuació amb els 3 mòduls que deia el president González i el president Cima, de recuperació econòmica, d'ocupació i de cohesió social, i sobre això, en principi, hem situat un decàleg, 12 punts concretament, de diferents actuacions, però que ara sí que aquests 12 punts que tenim assenyalats i algú més que ha sortit, no? Especialment el món sindical ha parlat molt de la formació professional, doncs seran coses que nosaltres anirem introduint als grups de treball d'aquestes setmanes. Però sí que tenim definits 3 blocs, 12 punts principals i dels 12 punts en cascada aniran caient i coses que sortiran, per exemple, món internacional pues sortirà molt, molt potent i jo crec que estarà bé. No sé, Josep, si tens alguna... No, només afegir, jo penso que dintre del decàleg de coses que avui hem plantejat,
y además lo está comenzando a admitir Europa, es que o facilitem liquidez, facilitem finançament al nostre teixit empresarial de pymes o no ens en sortirem. Creo que la primera clau para reactivar la economía es donar crédito, tornar el crédito al teixit empresarial. Yo voldria destacar, totes son importantes, pero dentro de las importantes, si a mí em fessin escollir una, diría que esta es la más importante para reactivar la economía. Donar crédito a las empresas, a las pymes. Sobre el tema de l'objectiu de dèficit, el govern els ha demanat d'alguna manera que vostès li facin costat a l'hora de fer pressió al govern espanyol perquè el relaxi. Vostès estan disposats a contribuir d'alguna manera a aquesta necessitat que té el govern català de pressionar el govern espanyol? Nosaltres diríem individual i col·lectivament ho hem fet. Entenem que està amb uns màxims d'actuació la reconducció d'aquest dèficit. Sí que és cert que nosaltres demanem a les administracions i del nostre país, per nosaltres, que han de fer un esforç de reconduir aquest dèficit perquè els mercats, si no, ens castiguen, però en qualsevol manera nosaltres sí que estem alineats a dir que hem de fer un esforç tots plegats i segurament és important que n'hi hagi, com diuen, homogeneïtzació als mercats, però als casos de diferents autonomies i al nostre país, que venen amb una deuta, diríem, consolidada, ha de tindre un tractament diferent, que igual que a Europa es fa veient els diferents països. No és la mateixa valoració econòmica que es fa d'Àustria, de la que es pot fer d'Itàlia o de Grècia, no? I llavors en aquest camí. Però sí que és cert que nosaltres el que diem és que el món del govern i de la política ha d'administrar bé, però que sí que és cert que per mantenir la cohesió social i poder caminar tots plegats hem de tindre una convergència amb un ritme. El que no podem fer són fraccionaments. Sebi? Sí, contestant concretament a la pregunta, no és que ens ho hagin demanat, sinó que ja ho estem fent, i no ho estem fent des d'ara ni d'aquest any només, des de fa molt temps i uns quants anys que les nostres veus s'han aixecat sempre aquí i a Madrid demanant un millor finançament per Catalunya, perquè des de fa anys estem considerant que el finançament que tenim no és el que es mereix al nostre país. Concretament, el divendres passat, i per més índric, una de les últimes reunions amb el ministre d'Hisenda, on se li va ser molt clar i molt taxatiu i se li va dir que una obligació que tenia com a ministre d'Hisenda és cuidar que totes les comunitats autònomes tinguessin el finançament adequat i que, per tant, li demanàvem que tingués i prengués les mesures perquè Catalunya pogués tenir un finançament adequat a les necessitats reals del país. I això ho vam fer aquesta setmana passada, ho vam fer fa un mes, fa un parell de mesos amb un dinar en Foment i Fepime, també amb el mateix ministre, li vam tornar a insistir, i la contestació a la pregunta és neta, clara, diàfana i contundent. No ens ho han de demanar, ho estem fent, ho hem fet, ho fem i ho farem fins que no creiem que Catalunya tingui el finançament que es mereix. Una mica en aquesta línia, jo voldria saber quina valoració fa el govern de la pròrroga dels pressupostos, a l'espera d'aquest marge superior de dèficit, i si creuen que el clima polític és el més adient per a l'estabilitat econòmica entre governs. Nosaltres veiem bé que hi hagi una pròrroga del pressupost amb l'orientació de l'1,2, però pensant que això ha de pujar i que, per ser més concrets, penso que hem d'estar discutint sobre la línia 2 o 2 i alguna cosa. Creiem que en aquest aspecte coincidim amb la petició del govern i tota vegada que entenem que si no té aquest nivell de dèficit el govern ens perjudicarà econòmicament, no el govern solament, sinó perjudicarà el teixit econòmic, perjudicarà l'ocupació, som els primers que en el document hem manifestat el nostre recolzament amb aquesta petició d'augmentar el nivell de dèficit. Per tant, claríssimament al costat en aquest aspecte de demanar una major xifra que ja s'ha apuntat per part de Madrid, ja es va apuntar en un moment donat dos punts,
i per les raons que sigui, després l'endemà es baixa 1,8. Però bueno, estem parlant dels nivells que entenem i esperem que es puguin aconseguir en benefici de poder reactivar la nostra economia, que al final és la locomotora d'Espanya. O sigui, no podem oblidar que el govern central té que donar-se compte que Catalunya econòmicament és una part vital o principal de l'economia i que, per tant, plantejaments de pobresa i plantejaments de retallades que no anirien ni amb la línia del 6 i pico que ha autoritzat Europa, doncs no es poden fer en una comunitat tan potent com és Catalunya. I que torno a dir, ho fem no amb un plantejament polític, ho fem amb un plantejament econòmic, perquè sabem que si hi ha aquesta possibilitat, doncs es podran fer polítiques de reactivació, no polítiques de retallades. I l'altra pregunta era... Si creuen que perjudica o afecta l'estabilitat econòmica. Bueno, home, a veure, jo crec que com almenys la meva opinió personal, jo crec que desitjaria que hi hagués més consens en quant a fer les coses. És a dir, en aquest moment la polèmica que tenim de si s'ha d'aprovar el pressupost o no s'ha d'aprovar el pressupost, que ja portem dos mesos donant-li voltes, doncs jo penso que aquí haurien de ser capaços els partits polítics de tindre una línia comú de si ha sigut o no convenient aprovar ja uns pressupostos o si aquesta incertesa del nivell de dèficit aconsella mantenir un nivell, diguem, de demanda, no? Trobo a faltar més consens. Els partits polítics es perden amb raons, però al final mai veus capacitat d'un consens. I crec que en aquest tema econòmic hauria fet falta un consens. Haurien de demostrar un nivell i una capacitat als partits d'arribar a un consens amb aquesta estratègia pressupostària. És cert que repetidament nosaltres hem parlat d'afavorir el diàleg, la negociació i els pactes a ser possible. I en aquest camí, des del món empresarial i en aquest cas de representant a Foment del Treball, hem de dir una vegada més, com ho anem repetint, de que tot el que siguin tendria a tindre més ponts, més negociació, més relació, allò de que l'acostament fa l'estima, doncs també és important, no? I ens hem de veure més i aquest camí i els discursos, per exemple, jo recordo el discurs que va fer ahir el president Rossell, president de la COE, diríem, amb aquell auditori Europa Press, en aquest cas, doncs va ser interessant i vam valorar moltes coses i especialment també de que tindríem de mesurar exactament si de vegades les nostres estadístiques que posem sobre el que és la composició de l'atur o de l'ocupació són les més adequades. Quan veiem i comparem amb altres països com Estats Units, com Alemanya, com França, en el qual tenen diferents indicadors, diferents forquilles i que desplacen també una capa del món del treball, les poden desplaçar via donar-li un contingut en molts casos fins i tot de la invalidesa. I aquí potser nosaltres sí que és cert que entre la diferència que tenim de les estadístiques de l'EPA i el control de la Seguretat Social hi ha a prop quasi de 900.000 persones que es poden considerar d'una manera o una altra. És a dir, que és important també que veiem que potser ens hem volgut només posar, diríem, un curset, diríem, molt tancat i això estadísticament ens hi situa a la cua d'Europa en el que és l'ocupació. I aquí és un punt important en el qual, per una banda, hem de treballar amb el creixement perquè n'hi hagi més ocupació i per una segona banda també és cert que el que hem de fer és generar una cultura i una realitat social del país. Si em permets, molt, molt breument, contestar directament a les dues preguntes. Primera, no tenir pressupost és dolent. Tenir un pressupost prorrogat fins al 0,7 era una solució que no hi havia més remei i que no és la millor. Tenir-lo prorrogat ara fins a l'1,2 continua sent una solució d'emergència i un parche. Per tant, no és bo que el país estigui en aquesta situació i l'opció bona serà quan tinguem un pressupost aprovat, sigui el que sigui. Però quan tens un pressupost aprovat, pots portar a terme les polítiques que et permeten aquell pressupost. No és bo estar en la situació que estem. Segona, clima polític. Fa tres mesos no hi havia ni diàleg. Avui hi ha diàleg. Esperem que demà això millori i pugui anar més bé.
No tenim gaire més temps, em diuen. És a dir, que tindríem de cenyir-nos a dues preguntes. Vosaltres mateixos... Castellà. Et sembla bé? Fem en castellà en aquest moment? Es cierto de que las familias, las empresas y las administraciones tienen que naturalmente trabajar a través de un presupuesto. Aceptando este primer criterio, tendríamos que decir que nosotros hemos pedido la elaboración y la aprobación del presupuesto. Una, para saber, dijéramos verdaderamente, dónde son los parámetros económicos y además, porque esto nos ayudará a ver que las organizaciones del ámbito del arco parlamentario alcanzan acuerdos que posibilitan la aprobación de un presupuesto, que eso da estabilidad, en este caso a Cataluña, que es lo que a nosotros nos interesa. En el caso nuestro entendemos de que el déficit no necesariamente tiene que ser homogéneo, tiene que ser lineal, es decir, que se puede llegar a una asimetría entendiendo y analizando el nivel de deuda de que tenemos en el caso de Cataluña comparado con otras autonomías, ¿no? Y explicaba anteriormente de que la visión a ámbito europeo también es similar. Y este es un criterio que nosotros queremos incorporar. Es decir, el café para todos, ya decía, lo dije yo hace relativamente poco en una conferencia, pero que el café para todos es un modelo que ha funcionado bien durante más de 30 años, pero que ahora ya no forma parte de la realidad de nuestro país, en este caso de Cataluña. Sí, solo yo diría que en los niveles de solidaridad entre comunidades no existe la simetría, ¿no? Por tanto, tampoco se debería aplicar en los niveles de tolerancia al endeudamiento. Creo que tendría que ser la misma vara de medir una cosa y la otra, ¿no? Por tanto, yo pienso que tiene que haber niveles de endeudamiento diferentes para las comunidades en función de las necesidades que tengan cada una de las comunidades. Lo siento, nos dicen que hemos agotado el temps que teníem. Individualment, si algú vol fer alguna menció, però gràcies a tots i fins un altre moment. Molt bé, doncs, si els sembla, ràpidament, molt bona tarda. M'acompanya el senyor Jordi Baget, el secretari del Govern, que és qui ha estat coordinant els treballs previs per arribar a aquesta primera reunió. En primer lloc, des del Govern, en volem fer una lectura positiva, francament positiva, de l'actitud que tant sindicats com patronals han tingut de cara a aquest punt de sortida de la revisió de l'acord estratègic per la competitivitat, l'ocupació i la cohesió social. Hem compartit anàlisis, hem compartit la diagnosi de la situació, difícil, dura,
i tot plegat ens ha permès també compartir informació al voltant de la informació i de la negociació dels pressupostos amb l'Estat, del diàleg que hi ha en aquests moments per la fixació de l'objectiu de dèficit, i hem coincidit que els dèficits que avui s'intenten des d'Europa traslladar a Espanya i des d'Espanya el govern espanyol acabar imposant a Catalunya no són assumibles. I en el fons aquest ha estat el posicionament que ha portat a que el govern doncs, hagi optat per una posició política que és la de no haver aprovat encara els pressupostos i al mateix temps també una estratègia de negociació que està donant els seus resultats i que esperarem en les properes setmanes a veure com acaba. També amb els sindicats i amb les patronals els hem traslladat des del govern que tenim la impressió que hem gestionat i hem aplicat amb rigor i per responsabilitat les polítiques d'austeritat pressupostàries marcades per la Unió Europea, imposades pel govern de l'Estat, però evidentment hem compartit que tot això avui s'esdevé insuficient per garantir la reactivació econòmica. Sense reactivació econòmica no resoldrem la resta de problemes que no només es basen en la necessària consolidació fiscal, amb una visió de reducció de la despesa en funció i amb adequació als ingressos que tenim, i en aquest sentit recordar que l'aportació de la Generalitat de Catalunya, el que ha estat la consolidació fiscal de totes les administracions de l'Estat, és molt important, ha estat molt important, i que en aquests moments el gran objectiu, entre d'altres a curt termini, és òbviament poder disposar d'un objectiu de dèficit públic diferent al que 0,7 inicialment, 1,2 en posterioritat. En qualsevol dels casos continuem creient que assolir la tercera part del dèficit que Europa pot acabar imposant a l'Estat espanyol és el que hauria de ser d'alguna manera de justícia. Sindicats, evidentment, sense límit de dèficit públic, patronals més enllà de l'1,5 i del 2 fixat, govern hem de superar. Hi ha una coincidència, amb independència dels matisos, de que el dèficit públic que se'ns imposa per aquest any 2013 avui és impossible d'assumir i que hem de continuar negociant i dialogant per aconseguir fer uns pressupostos que el país pugui encaixar i que en definitiva ens permetin, al costat de les inevitables i no desitjades retallades, impulsar polítiques de reactivació econòmica. És des d'aquesta perspectiva que valorem positivament aquesta aposta per la continuïtat dels acords estratègics de l'any 2005 i de l'any 2008. Crec que no només el debat d'avui el podem qualificar d'interessant, sinó també els treballs previs que hi ha hagut en les darreres setmanes i que ens han anat permetent doncs, anar fixant aquest primer guió que ha d'esdevenir amb un horitzó, i ens hem proposat doncs, de 3 mesos, de tenir un full de ruta, un document ja detallat de principis d'acord estratègic que ens vagin amb voluntat d'adaptació marcant les línies d'acord i de concertació. Val la pena destacar que aquesta vocació d'acord estratègic es circumscriu a una perspectiva d'estabilitat de legislatura i, per tant, amb la visió posada aquests 4 anys, 2013-2016, que haurien de permetre, en definitiva, preparar el país per al moment en què hi arribaran, estem convençuts, la inflexió, el canvi de ritme, la sortida de la situació de depressió econòmica en la que ens trobem, es comenci a donar. És per això que, més enllà del contingut, vull posar èmfasi en l'entorn, l'ànim, l'esperit en el que, des d'una perspectiva de consens, de concertació, d'acord, de diàleg, hem trobat amb els representants sindicals i amb els representants patronals. Com vostès saben, el full de ruta que intentem situar es basa en 3 grans blocs, en 3 grans conceptes. D'una banda, la reactivació econòmica i els factors estratègics per la competitivitat de l'economia catalana. D'altra banda, el foment de l'ocupació i sobretot el treball de la qualificació professional, de la formació.
y finalmente las garantías y las políticas para mantener la cohesión social como bé preuat del que es el nuestro sistema de valores, la cohesión social. Val a dir que hem de situar en els seus justos termes la voluntat i la perspectiva d'aquesta trobada. Perseguim aconseguir un gran acord social. Creiem que és molt important el que avui hem aconseguit i és generar l'ambient, l'escenari, el clima de diàleg per poder-lo aconseguir. Ara aquest és el repte que ens proposem amb trobades periòdiques a nivell de grups de treball y amb noves reunions plenàries quan sigui possible, però amb aquest escenari del tombant de l'estiu, tenir aquest full de ruta, aquest nou acord estratègic. Sobretot a les polítiques, amb visió omnicomprensiva, no. Amb allò més important, sí. Perquè és evident que la valoració positiva que fem d'aquesta trobada és que des de la discrepància hi ha voluntat de diàleg, hi ha capacitat de negociació, y hay posibilidad de trobar mínimos comunes múltiples. Y eso es el que, en definitiva, creiem que aporta un missatge positiu a la societat catalana, a l'empresariat, als treballadors i a les famílies del nostre país. És per tot plegat que vull agrair molt sincerament, no només amb la reunió d'avui, sinó amb els darrers temps, l'esforç que treballadors i empresaris, que sindicats i patronals, avui representant, en definitiva, la realitat econòmica i social del país, hem trobat en aquesta reunió. Ja els dic que no busquem un acord fàcil que avali l'acció del Govern de Catalunya, ni una foto ràpida. El que volem és situar els principis d'un bon acord sobre un conjunt de mesures que permeti establir el full de ruta per la competitivitat, per la millora de l'ocupació, per la lluita contra l'atur i per la garantia de la cohesió social. És aquí on busquem l'aval de sindicats, de patronals i del propi govern, sobre un paquet de mesures, de línies estratègiques que ens permetin generar espais de consens i de diàleg per poder-les desplegar amb major eficàcia i amb major eficiència. No es tracta, en definitiva, de l'aval a la gestió del govern, es tracta, en definitiva, de trobar un acord per tirar el país endavant. Hem tingut temps, malgrat doncs, la dimensió de la primera trobada, de parlar sobre les necessàries polítiques de creixement. Hem compartit tots que la vocació industrial del país és fonamental per ara i és fonamental per sempre. Que no tornem a tenir espais en els que les polítiques industrials, per determinats tipus de debats, doncs, passin a ser objecte doncs, d'una desconsideració o d'un debat polític que finalment en alguns moments doncs, ha pogut tenir doncs una visió de política secundària. La política industrial pel país, ahir, avui, demà i sempre, ha de ser d'alguna manera una prioritat perquè aquesta vocació industrial, juntament evidentment amb les nostres vocacions també logístiques o de turisme i amb altres àmbits, ens ha de permetre recuperar bons nivells d'ocupació. Les polítiques d'ocupació i de formació, hem parlat també de la formació professional, una de les primeres reunions que tindrem amb sindicats i patronals, amb el grup de treballs que ens hem proposat, és precisament per parlar del tercer pla de formació professional. Hem parlat també de les propostes concretes de simplificació administrativa, de reducció de càrregues burocràtiques, de la facilitació per la generació d'empresa i de negocis. També ens hem proposat reunir-nos aviat entre el Departament d'Economia i el Departament d'Empresa amb els sindicats i les patronals per parlar tant de l'entorn europeu en el marc de les polítiques d'innovació que s'està dibuixant per al període 2014-2020, com també per les línies de finançament que en la mesura modesta de la Generalitat de Catalunya i del seu principal instrument, l'Institut Català de Finances, estem redissenyant i intentar, doncs, d'alguna manera, tornar a projectar de suport a la nostra empresa. Volem compartir-ho també en aquest sentit doncs, amb les patronals i amb els sindicats. En definitiva, ens hem compromès a passar d'aquest primer document, que és una declaració d'intencions, a tenir un full de ruta amb tota una sèrie de línies d'actuació estratègiques i de propostes en aquest termini de 3 mesos i, sobretot, que tingui un caràcter de flexibilitat i d'adaptació, seguint molt de prop el marc de la Unió Europea, en el que ens continuarem movent, òbviament, en els propers anys, i que està subjecte a decisions el mes de juny, el mes de setembre, que poden afectar, òbviament, a l'entorn econòmic i pressupostari. És per tot això que aquest marc permanent i obert de diàleg, de compartir, de negociació,
ens sembla tan o més important que el propi document final. Sapiguer que tenim un entorn en el que la concertació, la recerca de consensos, des de la discrepància, des de la diversitat, ens permet trobar punts d'acord que permetin reforçar els plantejaments que a nivell de país necessitem per la recuperació econòmica. També vull dir que hem observat per part tant de sindicats, de patronals i òbviament del govern, la voluntat també de no generar falses expectatives. No hem volgut sortir ja amb grans declaracions d'intencions i, a més, reconeixent que el camí no serà fàcil i que no ho acordarem, com els he dit abans, tot, però que ens posarem d'acord amb allò més important. I en aquest sentit hem constatat la voluntat i la determinació, repeteixo, des de la diversitat de sindicats, de patronal i del compromís del govern, de trobar aquests punts d'acord i de consens que ens permetin tenir un full de ruta, un acord estratègic revisat i que, en definitiva, ens permeti dipositar les expectatives del país, de treballadors, d'empresaris, de ciutadans, sobre que amb allò important agents socials i econòmics i govern intentaran i faran un esforç per posar-se d'acord. Qualsevol dels casos, i és conscients que demà també hi ha a nivell d'Estat una trobada en aquest sentit per part del govern estatal i representants dels agents econòmics i socials, esperem, i així els hem traslladat a sindicats i patronals, que aquest bon nivell i aquesta bona predisposició que avui des d'aquí a Catalunya hem aconseguit que es pugui mantenir, perquè creiem que també és interessant que a nivell de l'Estat, si més no, aquest clima i aquest escenari de diàleg i de recerca, i si més no de predisposició al consens, pugui ser també un missatge positiu pels nostres ciutadans. Bé, les línies dels acords estratègics, en alguns aspectes, jo diria que els més importants, han tingut una certa continuïtat pel que fa a les polítiques d'innovació. És evident que a partir de l'any 2011 es van veure subjectes i supeditades a una necessària i obligada consolidació pressupostària i fiscal que va alterar les línies marcades per l'acord, en aquest cas pel segon acord de l'any 2008, no? I també hem de recordar que la legislatura passada va tenir un final precipitat i, per tant, es va veure asincopadament tallada la perspectiva, perquè ja s'havia vingut treballant abans de l'estiu de l'any passat amb sindicats i patronals per reprendre aquest acord estratègic. Tot té el seu temps i, en definitiva, l'escenari polític, que també va canviar en els darrers mesos, a partir sobretot del mes de setembre, va portar que això s'hagi retardat. La presa de posició del nou govern, la recuperació de treball que es porta ja des de fa un parell de mesos, ha desembocat a que ho tinguem ara, val més tard que mai, i per tant espero que puguem recuperar el temps en el que, per diferents circumstàncies, no es van donar l'entorn suficient com perquè ens poguéssim reunir abans. Dintre de l'acord hi ha una part que és intentar reparar, diguéssim, algunes prestacions o serveis socials que s'han vist afectats per les retallades. Abans deia que aquest acord no seria fàcil, però aquest objectiu potser és molt ambiciós. Miri, un dels objectius és que ens posem d'acord en què hi ha hagut determinades mesures, tant des d'un punt de vista d'ajust pressupostari, retallades, com d'increment d'ingressos i, per tant, mesures també de polítiques fiscals que tinguin el caràcter de reversibilitat. És a dir, que en quan es millorin les condicions, aquestes mesures, d'alguna manera, tinguem la convicció compartida que són conjunturals. I amb això el govern hi està d'acord. I aquesta és una de les línies de treball que explorarem per tal de fer entendre als nostres ciutadans, als nostres agents econòmics i socials, que determinades mesures de política fiscal o determinades mesures d'ajust pressupostari són obligades per l'entorn en el que ens movem. I al mateix temps hem compartit també una certa reflexió de que és obvi que, d'una banda, les polítiques de creixement i de reactivació econòmica poden venir donades per tres grans eixos i fronts, i els tres ens hi dedicarem. El primer és precisament millorar aquest objectiu de dèficit pressupostari
de dèficit fiscal que Europa traslada a Espanya i que Espanya traslada amb aquesta rigidesa i que nosaltres continuarem negociant perquè sigui d'alguna manera menys traumàtic pel país. Per tant, primer objectiu, aconseguir un objectiu de dèficit que ens permeti fer uns pressupostos més ajustats a les necessitats del país i sense tanta duresa pressupostària. Segon, el dèficit fiscal. Amb una quarta part del dèficit fiscal que avui tenim, el país en tindria prou per no haver de fer noves retallades, nous ajustos i, en definitiva, poder impulsar amb més decisió les polítiques de creixement i de reactivació econòmica. I, finalment, també el compromís, i en alguna mesura doncs, això tampoc descansa estrictament amb els instruments que té el govern de Catalunya, amb la lluita contra el frau fiscal. Millorar l'objectiu de dèficit pressupostari, disminuir el dèficit fiscal i millorar la situació de frau fiscal permetrien tenir uns pressupostos públics molt més ajustats a les necessitats de reactivació econòmica i de creixement que el país necessita en aquests moments. Aquest acord estratègic emmarca els anys 2013-2016 i un dels compromisos a què han arribat Convergència i Unió i Esquerra és fer la consulta en aquest període de temps. S'ha fet algun comentari dins sobre el full de ruta sobiranista? Els sindicats han expressat algun tipus de problema, les patronals que no sembla que hi estiguin del tot d'acord. Hi ha hagut algun comentari del president sobre aquest assumpte, la reunió? No, cap ni un. S'ha parlat de la necessària revisió del dèficit fiscal, s'ha parlat de la necessitat de que millorem el finançament de les administracions públiques catalanes, s'ha, en definitiva, compartit aquest propòsit de tenir també més capacitat competencial amb determinades polítiques, això per part d'algun empresari, d'alguna patronal i d'algun sindicat s'ha fet notar, que algunes de les coses a les que ens dedicarem doncs és obvi que requerim més palanques per accionar polítiques que no descansen en aquests moments en el marc competencial de la Generalitat, però no s'ha fet cap referència en aquest cas al procés de transició nacional. L'última? Sí, ja estem. Perdona, alguna més en català? Com vostès saben, com a conseqüència de l'aprovació de la reforma laboral, el mes de juliol, el 7 de juliol, venç el termini per entrar en un escenari d'una certa inestabilitat, és a dir, a partir del 7 de juliol deixarà de poder-se aplicar automàticament el principi d'ultraactivitat, és a dir, la continuïtat dels convenis, i per tant tenim al país una data límit per intentar doncs, trobar des de l'acord i la concertació de patronals i sindicats, d'empresa i treballadors, doncs, les noves condicions que marquin els convenis i per tant els acords laborals de cara als propers anys. Des del govern ja fa temps que ens hem posat a disposició per facilitar, per mediar, però continuem creient que el diàleg entre patronals i sindicats, tant a nivell d'empresa com a nivell sectorial, territorial, com a nivell nacional, és el que en aquests moments hem de continuar facilitant i, per tant, auscultant. Els hi haig de dir que si fa unes setmanes teníem encara 350 convenis per renovar, d'aquests aproximadament uns 52 eren convenis sectorials, la resta, per tant, quasi 300, 298, són convenis ja més d'empresa i, per tant, més concrets i més locals. Dels sectorials, que són, evidentment, els que tenen més repercussió global, estem parlant de que se n'han renovat ja 43. Ens queden 8-9 convenis sectorials rellevants, importants, alguns molt difícils, però estic convençut que amb els 2 mesos encara justos que queden doncs, per arribar al 7 de juliol, l'esperit de diàleg entre sindicats i patronals doncs, ens permetrà arribar a un bon acord final. Aquesta és la meva intuïció, la meva esperança, i en qualsevol dels casos el govern respectarà el diàleg entre patronals i sindicats i si som requerits doncs, per intermediar i per facilitar els acords, doncs ho farem. Però tenim molt de respecte per aquest diàleg que creiem que és el que facilita, com els he dit abans, que tot això es vagi resolent per la pròpia dinàmica de negociació col·lectiva. En castellano, por favor, para la Sexta, ¿cómo valoran desde el govern el hecho que los varones del Partido Popular desafíen a Mariano Rajoy y se opongan a más déficit para Cataluña?
Bien, son momentos en que todos los gobiernos de Europa, incluso de España y también el de Cataluña, deben acometer en paralelo pues decisiones complejas, difíciles, de responsabilidad en el ámbito de la gestión económica, de las reformas estructurales y al mismo tiempo también saber encontrar los necesarios equilibrios políticos. En este caso el Partido Popular cuenta con mayoría absoluta en las Cortes españolas, pero tiene también sus necesarios equilibrios políticos territoriales. Estoy convencido de que de la visión de bien común y no de intereses particulares, territoriales, parciales, va a salir pues la capacidad de negociación y de diálogo que desde el Gobierno de Cataluña estamos ofreciendo e intentando conseguir por parte del presidente Rajoy. Por tanto, lo debo interpretar como estas pugnas internas, pero no vamos a valorar esta situación. El nivel de interlocución entre el Gobierno de Cataluña con el Gobierno de Estado es con el presidente Rajoy y no con los presidentes territoriales del Partido Popular. ¿La última? ¿Ya no ni a mes? ¿En castellano el resumen? ¿Sí? Sí, es recuperar la idea de... recuperar la idea del tema del déficit en estos momentos es inasumible con la cifra que está y la petición de mayor margen y asimetría. Sí, insistir en que valoramos muy positivamente el clima de diálogo, de predisposición a la negociación, de actitud constructiva de sindicatos y patronales en representación de trabajadores y de empresarios del país, porque creemos que tan importante es el acuerdo concreto en determinadas líneas estratégicas para la competitividad, la mejora de la ocupación o la cohesión social, como también esta voluntad de acuerdo en principios básicos, no para acordarlo o avalarlo todo, sino en definitiva para mostrar un punto de consenso y de responsabilidad compartida en momentos difíciles. Es desde este sentido que, desde la diversidad, sindicatos reivindicando que no están de acuerdo con las políticas de austeridad de Europa ni con ningún límite de déficit público porque creen que son políticas equivocadas y erróneas, patronales marcando un punto evidentemente pues de comprensión para superar un objetivo de déficit que desde Europa se fija a España y desde España se debe repercutir a Cataluña con mayor equilibrio y con un equilibrio asimétrico, y así también lo han marcado las patronales, y desde el Gobierno, pues evidentemente, como estamos negociando desde hace ya meses, pues intentando conseguir, y parece que la estrategia del Gobierno de Cataluña está dando sus buenos resultados, porque estamos ya superando las expectativas del inicial 0,7 de déficit para estar ya hablando de una horquilla del 1,2 hasta el 2,0 de déficit para la Generalitat de Cataluña. Por tanto, con matices, con distinta visión de cuáles deben ser los límites, hay una coincidencia importante. Sindicatos, patronales y Gobierno estamos de acuerdo en que los objetivos de déficit para Cataluña que nos fija hoy el Gobierno del Estado no son asumibles, no nos permiten no solo continuar recortando el gasto público, sino que además nos impiden impulsar políticas de crecimiento y de recuperación económica. Este es el gran reto y aquí hay un punto de coincidencia. No se puede aceptar el límite de déficit que nos intenta imponer el Gobierno del Estado. Debemos continuar negociando y estamos todos de acuerdo en que debe ser un límite que permita, pues, de alguna manera, congelar los recortes presupuestarios e impulsar políticas de crecimiento y reactivación económica. Muchas gracias.